hem vist que podríem arribar a un acord entre el bisbat i l'Enquerna, amb el qual faríem una nova parròquia més adequada als temps actuals i ens permetria construir la nova seu de la Facultat de Ciències de la Salut, l'Enquerna, amb 4.000 metres quadrats destinat al món universitari. Un conveni de cessió de superfície per tal de poder construir aquest nou edifici al mateix temps que renova la construcció que utilitza la comunitat parroquial de l'Esperit Sant, que és un projecte que ens ajuda i ens beneficia a tots. El projecte planteja fonamentalment dues qüestions. Una és la millora del carrer Bergues de les Cases, un carrer molt estret, de 5 metres, actualment amb unes casetes pràcticament unifamiliars en un cantó, i en l'altre una paret contínua cega que és l'edifici de l'església, de l'església de l'Esperit Sant. Defensem que aquest carrer és francament millorable, i per tant la primera operació que proposem per aquesta millora pel conjunt, per als ciutadans, però sobretot pels veïns de l'entorn, és ampliable. Respecte al pati interior, buidar al màxim perquè sigui un pati que tingui les màximes condicions d'habitabilitat i de confort, no només pels usuaris de la nova implantació, sinó pel conjunt dels veïns de l'illa. Evidentment, el nou edifici, tant a l'universitari com al religiós, serà un edifici adaptat al segle XXI,